L'aigua és un bé públic. La seva abundància i la seva qualitat tenen una importància vital tant social com ecològica. L'ús descontrolat de l'aigua i altres factors poden generar molts problemes de qualitat i quantitat i degradar els nostres rius i zones humides, a més d'agreujar els danys causats per inundacions. Evitar-ho és l'objectiu principal de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, un organisme de l'Administració General de l'Estat que s'encarrega de velar per la quantitat i qualitat de l'aigua, tant per a ús humà com per a l'entorn natural. En la Confederació Hidrogràfica del Xúquer realitzem estudis dels problemes de l'aigua en l'entorn natural i la destinada al nostre ús, i proposem solucions per resoldre'ls. Controlem la qualitat de l'aigua dels rius, llacs, embassaments, aigües subterrànies. Vetllem perquè l'aigua que es torni als rius després de ser usada estiga en condicions òptimes. Gestionem el cabal d'aigua disponible assegurant un repartiment just. Realitzem actuacions de recuperació d'entorns naturals degradats. Executem mesures i gestionem les preses per reduir els danys generats per pluges fortes i reduir les inundacions. Tu també formes part de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, perquè l'aigua és de totes i de tots, i és per a totes i per a tots. Confederació Hidrogràfica del Xúquer.